Per què us agrada jugar a bàsquet? Perquè sí. Perquè m'agrada. Sí. Què és el que més us agrada del bàsquet? A mi bota. Per tirar. Bota. Per tirar. A mi canasta. Canasta. I sabeu amb qui juguem? Sí, el Madrid. El Madrid. Amb el Madrid. Contra el Madrid. I qui vols que guanyi, el Morabanc Andorra o el Madrid? El Madrid. Jo no, del Barça. Jo de l'Andorra. Que guanyi l'Andorra. Adiós, Madrid. I què, qui guanyarà, l'Andorra o el Madrid? L'Andorra. El guanyarem. Quins jugadors coneixeu del Madrid? Jessica Rowley, Luka Doncic. Luka Doncic. A mi el Messi. I el Ronaldo. Quin és el vostre jugador favorit de l'Andorra? el Walker. Barça. Walker, per tirar. A mi l'Albici, perquè ets el més petit i m'agraden els més petits. Que no! Que no què? Que no són petits. I a mi l'Albici. I els negres són els més bons. Bueno, aquí no tenim mai por, no? Sí. Uau! Mai por. Mai por.